El tècnic de la Conselleria de Medi Ambient i els de l'Ajuntament han visitat esta setmana la plantació de matolls de l'Estepa de la Pobla que hi ha a la Manguilla. Són plantes úniques i protegides, pròpies del nord d'Àfrica i que a Europa només hi ha registrats 2 exemplars, una a Cartagena i l'altre al nostre municipi. El de la Pobla es clonava ara fa un any i es plantaven 52 exemplars l'abril de l'any passat. Una planta que és molt rara i està amenaçada. De fet, l'únic exemplar conegut està així concretament al terme de la Pobla de Vallbona. I el que estem fent avui és això, revisar la plantació, veure els individus que han sobreviscut i fer un recompte dels morts, una miqueta per valorar com ha anat la plantació d'abril. Les estepes plantades l'any passat estan tenint ara un seguiment. Es tracta de veure quantes aconsegueixen arrelar a este paratge. L'escassa quantitat de pluja caiguda l'any passat ha fet que això siga complicat. Les plantacions totes tenen una sèrie de marres que són inevitables, no? Les plantes no al 100% van bé i així estem comprovant que ha hagut una certa mortalitat, probablement perquè ha sigut molt difícil per a la planta passar el període estival, no? Tot i les dificultats, s'ha aconseguit que diferents matolls s'agafen i comencen a assegurar la supervivència. La planta de l'Estepa de la Pobla és un exemplar únic que es descobria als anys 80. L'administració autonòmica i la local tenen un conveni per reproduir esta planta i evitar que si passara alguna cosa a la planta original, esta es perdera per sempre. És un conveni entre la Conselleria de Medi Ambient i l'Ajuntament de la Pobla de Vallbona de clavar una planta que està amenaçada i que podem dir que és emblemàtica d'esta zona i que podia utilitzar-se en fins didàctics i una miqueta per tindre la planta en un altre lloc a banda de la localitat botànica on està la planta de forma natural. I és que amb l'augment del número de plantes i sobretot al tindre-les al paratge de la Manguilla, es vol que puga servir per difondre la importància del seu valor mediambiental entre els alumnes del municipi.